La pàgina d'analitzar resultat ens permet saber quins autors i en quines publicacions hi ha una freqüència de publicació més alta sobre un tema en concret. Hauríem d'anar a la pàgina d'analitzar resultats. Veiem que sobre la temàtica Internet of Behaviors, dels 129 documents recuperats a la nostra cerca, trobem informació sobre els documents publicats per any. En aquest cas veiem que l'any 2023 i 2022 són els anys que més s'ha publicat sobre aquesta temàtica. Trobem la mateixa informació en forma de gràfic. Si cliquem a sobre de la punta més alta dels anys, anirem a parar als documents publicats en aquell any. Tornat a la pàgina de resultats, veiem que a més Scopus ens dona informació addicional, com per exemple els documents d'aquesta temàtica per autor. Això ens permet veure quins són els autors que més estan publicant sobre aquest tema. Les seves afiliacions institucionals, els documents per països, les àrees temàtiques associades a les revistes que s'indexen a Scopus i la tipologia documental. Si cliquem a sobre d'aquest gràfic, veurem quines són les tipologies documentals que més dominen aquesta temàtica, tant en forma de gràfic com per rànquing. En aquest cas, l'article seria la tipologia més emprada per publicar sobre Internet of Behaviors. Per últim, també trobaria quins són les vies de financiació i els sponsors que han financiat aquestes investigacions. Si cliquem a sobre, ampliem informació i podem veure el rànquing de totes aquelles institucions o programes de financiació que han sustentat aquestes investigacions.